L'objectiu d'acabar tercer és que siguin el màxim autònoms possibles i és una etapa on ja es comencen a introduir continguts i competències importants, no? Llavors que tinguin ganes de seguir desenvolupant i que tinguin aquesta autoestima i aquestes ganes, no? de voler seguir avançant com a individus. Sobretot hi ha d'haver una competència de lectura bastant desenvolupada i després tota la part d'agilitat de càlcul mental. Per ells que tinguin aquesta facilitat i aquestes ganes de voler seguir ampliant coneixements en aquestes dues àrees, doncs és bàsic. Després, tota la resta, que les competències i que el desenvolupament individual de cada infant doncs és el més important. Les dinàmiques que intentem seguir, sobretot, són molt ludificades, no? Dinàmiques molt properes amb ells, treball cooperatiu, molt de debat en grup també perquè vagin adquirint també vocabularis i inèrcies també que els permetin desenvolupar-se en el dia a dia com a adults en un futur. Anteriorment, l'error estava vist com una cosa negativa, no? I ara jo crec que hem d'introduir aquestes noves dinàmiques on ells es sentin a gust acceptant i veient un error, no? Perquè puguin transmetre que tenen una necessitat que no tenen resolta i que l'adult o qualsevol company o companya els pot ajudar. Llavors l'error és quelcom positiu perquè els permet millorar i desenvolupar-se com a individus. I ells ho agraeixen molt, no? Venir i tenir això, un mestre que juga amb ells, que els permet equivocar-se, que intenta anar tractant les individualitats i per mi és l'objectiu principal, no? De cada dia és que entrin a la porta i que tinguin ganes d'estar a classe, que tinguin ganes d'explicar si no estan a gust o si els hi passa alguna cosa i de compartir-ho amb la resta, que al final és un club de convivència, hauran de seguir sentint-se a gust amb aquest grup. Jo el sento amb molta alegria, veig que cada dia venen contents a l'escola, a la classe, que entren amb ganes, que volen aprendre, que volen seguir treballant amb aquestes dinàmiques i això jo estic encantadíssim. Veure els nens i entrar ja amb ganes ja és un premi. A quart estem en terra de ningú, perquè al cicle mitjà som aquell cicle que no som ni els petits ni els grans. Per tant, hem de recollir l'herència de primer i segon i pujar al nivell per anar treballant i preparar-los per entrar en un cicle superior. Per mi és molt important el treball amb l'equip d'en David, que és el tutor de tercer, per consolidar molt bé tot aquest cicle de mitjà. Llavors, per tant, és important treballar molta més l'autonomia, molt més el rendiment escolar, molt més la capacitat d'aguantar més estones de treball. La metodologia de treballar, no només de cicle mitjà, sinó que és de l'escola en general, és fonamentalment a través del treball cooperatiu. El treball és el fet que la diferència de cadascú, que potser cadascú de nosaltres té una habilitat diferent a l'altre. Llavors, la gràcia és la suma de tots aquests treballs que fa que tots aportin un aprenentatge més important. Aquest any ens hem tirat a la piscina tota la primària per començar a treballar d'una manera els projectes de medi, per construir el nostre aprenentatge a partir de les experiències, de la recerca d'informació, del treball cooperatiu que puguin fer els alumnes a partir d'uns temes que hem donat. Llavors, tot això es recull en una llibreta, que es diu la llibreta de bitàcola, on cada nano expressa, segons la seva capacitat, allò que va aprenent. Aquell punt de dir, ara m'aturo, què he après avui? De tot el que he anat investigant, amb què em quedo? Una altra cosa potser que destacaríem d'aquest cicle és la plàstica, que la fem de manera molt més vivencial. El fet que hi hagi moviment, que hi hagi un sedàs més vivencial, fa que també ells aprenguin o tinguin més curiositat i a partir de aquesta mirada més oberta o més rica amb tot el que són les disciplines artístiques. Perquè penso que a l'Escola Betúlia ens importa moltíssim la globalitat de l'alumne, no només a nivell acadèmic, sinó també a nivell de persona i a nivell de cultura general. Soc de les que penso que un nen ha d'estar feliç per aprendre millor. Si no, té altres preocupacions i per tant no està obert ni a les noves finestres, ni als aprenentatges, ni al que tu li puguis anar donant. Llavors, si ell té un ambient i un entorn agradable, tranquil, de felicitat, qualsevol aspecte, per difícil que sigui, li serà molt més fàcil i entenedor i ell també hi posarà més de la seva part.